Atrapats pel terror i la destrucció de l'Holocaust, el poble jueu buscava una destinació segura, lluny de la barbàrie i la persecució. Me acuerdo como si fuera ayer el día que entraron las tropas alemanas en el pueblecito donde estábamos refugiados. Cuando salimos de París, salimos sin decir nada a la portera. Nos fuimos con 4 maletas y nada más. La fugida per ells era definitiva, o sigui, eren ja molt conscients i portaven al damunt tot el que tenien. Tot un seguit de situacions èpiques i fins i tot tràgiques que converteixen en aquest episodi tan poc conegut en una versió realment commovedora i èpica per a aquestes famílies que van aconseguir creuar la frontera en aquests anys tan difícils on els Pirineus eren tan infranquejables i tan impermeabilitzats. Muchas veces nos dimos cuenta de que nos hubieran podido deportar a los campos y tuvimos suerte, siempre lo repetimos, fue una suerte, nada más que suerte. Fugint de l'Holocaust, la història desconeguda de milers de jueus que escaparen de la barbàrie nazi travessant el Pirineu català. Al Museu d'Història de Catalunya fins al 18 d'octubre.